comerciants ens veuen, i som, un suport per fer complir la normativa perquè aquesta situació millori i cada vegada estigui més controlada. Ens demanen ajuda de com puc fer que la clientela es posi bé la mascareta, com puc fer que es posin el gel, perquè per molt que ho tinguin tot ben ubicat, la gent, per exemple, va directe al producte i llavors no hi ha la higiene de mans i això és bàsic a l'hora de manipular un producte, per exemple. S'agraeix i molt, perquè clar, és que si no n'hi ha gent així, és que clar, venen gent que no compleixen les normes i s'agraeix molt que n'hi ha gent que les informi de que s'han de complir les normes. Quan nosaltres estem fent la nostra ruta diària, si trobem algú pel carrer que no porta la mascareta correctament, ens presentem i els demanem, sisplau, que respectin aquesta normativa, que és un bé comú. A tot arreu, per tots els carrers. Ens hem dividit els 4 per diverses zones. Una de les companyes està al casal d'estiu públic, una altra està a l'Ajuntament i jo i el meu company Pau estem pels carrers, pels comerços de Valls. Llavors ens podeu trobar sempre donant voltes per tot el poble, la veritat, i també l'extraradi.